Bé, anem a finalitzar. Ara ja la pràctica 6, estem en l'exercici 3. Fins ara hem arribat a aquest punt en el qual, mitjançant una calibració del model, hem arribat a que les variables de nivell, tant del MOF com del moll, eren estables en el temps, ja no es buidaven. Hem aconseguit millorar el model, però si mireu l'enunciat de l'exercici 3, el que volem finalment és que un dels compartiments siga estable, però l'altre siga un inbornal de carboni que augmente en el temps. Com podem fer això? Com podem modificar el nostre model per a arribar a aquest punt? Doncs el que podem fer és continuar calibrant el model amb dades d'altres estudis. Anem a veure com es comportaria amb dades d'un altre estudi. Si recordeu, en la pràctica 5 teníem els valors de respiració del Sol d'Ollonarte, el treball d'Ollonarte, són aquests. N'hi ha alguns valors, els que menys respiració tenen, que si els compareu amb la respiració que heu obtingut al camp, al laboratori, a les vostres dades, si els compareu, vos podrien donar factors de calibració diferents. Jo he fet els càlculs per al meu exemple de la respiració de laboratori en alguns valors d'Ollonarte, en els més baixos, i he obtingut que són 100 vegades inferiors a la respiració global en el laboratori. Per tant, vaig a provar què passaria si el factor de calibració, en comptes del de Almagro, fora un de Ollonarte. El canvi, ara és 1 dividit 100, li dono a l'OK i a veure què passaria en el model utilitzant les dades de l'altre estudi. Li dono al run i ara sí, utilitzant aquests valors de respiració, sí que aconseguís que un dels compartiments, el moll, amb el temps siga estable, s'estabilitze, i l'altre, el MOF, augmente en el temps. Per tant, ja hem aconseguit el nostre objectiu de calibració del nostre model. Ara, vosaltres heu de fer el mateix amb les vostres dades, anar jugant en les diferents variables de nivell, variables de fluxos, les taxes, i també recordeu que heu de fer el mateix per a el sòl agrícola.